Avui en la mini, en aquest vídeo us parlarem de les llengües. Què són les llengües? Quantes llengües es parlen al món? Busquem una mica d'informació. Quan busquem informació, les llengües que ens apareixen més és l'anglès, l'alemà, el castellà i el portuguès i altres. A vegades hi ha persones que només saben una llengua, però és més usual trobar-se amb persones que parlen més d'una llengua. Hoy hablaremos de dos lenguas en específico, el taíno creol y el amazigh. Primero vamos a hablar de taíno o creol. ¿De dónde viene? El creol taíno originalmente viene de la Quisqueya, territorio taíno. Fue una lengua indígena de la familia arahuaco que se habló en las Antillas por la época de la conquista española y actualmente es una lengua extinta. ¿Cómo llegó el creol a Santo Domingo? El creol se escuchó por primera vez y empezó a expandirse cuando Cristóbal Colón llegó a la isla La Quisqueya, que posteriormente le cambió el nombre a la española. Aquí podemos ver cómo primero el taíno se fue hacia los territorios orientales y después empezó a expandirse hacia los taínos occidentales. El amazigh. Això d'aquí és el mapa de l'Àfrica de les zones on se parla berber. El abecedari amazigh. Najat El Hachimi és una escritora que té 40 anys que va néixer al Marroc, a Nador, una de les zones on se parla berber.